veient tots, no? Però la cara B són aquestes petites coses, no? Aquests petits detalls que han anat passant i que també formen part del procés. El procés, al cap i a la fi, és una cosa que ha fet canviar el país a l'alta baix, no? Fins i tot ha fet que el partit de l'oposició, que Ciutadans, passés d'aquells 3 diputats en el seu moment als 25 que té ara, no? I això és inexplicable sense el procés. Els agradi o no, l'èxit de Ciutadans rau també en l'oposició a aquest procés. I aquest procés també s'explica perquè periodistes i escriptors, en aquest cas l'Antonio, que el tinc aquí al meu costat, forma part d'una cosa que ens ha passat en aquest país, que és que gent de la societat que no tenia previst implicar-se, doncs en un període s'ha implicat i després ha tornat a la feina. L'Antonio, aquí a Arenys, hi eres com a periodista, Antonio. Sí, no? Obrit tu, no? Periodista crec que no es deixa de ser mai, encara que facis altres coses. No, és una malaltia, sí. Sí. Però no, el que tu dius, i l'autèntica cara B, o la importància de la cara B, és el que deia el Jordi, com la gent normal que té feines, que no té res a veure ni amb la política ni amb l'activisme, doncs s'han mobilitzat. I quan deia, si algú aterra en aquest país, doncs jo crec que per molts llibres que féssim fliparia sempre. El que ha passat és això, és la politització en el sentit més noble de la paraula de tot un poble. 10 de juliol del 2010.